No? Per això, a l'estiu, quan... La terra, clar, a l'estiu doncs, nosaltres també i el cal de tirar mai, perquè el sol es mou sempre, per tant nosaltres estem aquí, per tant això vol dir que el sol sempre cal de tirar mai, perquè el sol es mou sempre, per tant nosaltres estem aquí, per tant això vol dir que el sol sempre i és a les 12. Doncs per nosaltres un és més curt que l'altre i... dos, ara seran dos, seran a les 12, veus? Que farà més calor en aquesta Hola. És 21 de setembre o 21 de juny. I per tant, doncs, per exemple, els pares us fan calor, no? Que ara ja són les 2, estaria ja, el sol estaria aquí i l'ombra es projectaria cap aquí. Ja no es projectaria l'ombra, nosaltres, ara, doncs, en aquesta d'aquí. I per tant, doncs, per exemple, els pares us fan calor, no? Que ara ja són les 2. Clar, la Terra va girant així. No sé què. Va girant així. Cada vegada que Hi ha una proporció entre les distàncies d'un i següent? Que veus ara ja completament recte. Però no com en ja. Bueno, és que aquest està de torda, ha de ser recte. Ja. Els juny ens arribaran aquí. Tindrem el sol aquí, el tenim més Aquí, la aquí. I per tant, doncs, per exemple, els pares us fan calor, no? Que ara ja són les 2.